del nostre club de lectura de novel·la negra, alguns de vosaltres ja la coneixeu perquè sou membres del club, i que ve acompanyada avui per parlar d'un llibre de l'editor i escriptor Sebastià Benassà. Un plaer, Sebastià, va trobar-te, perquè en Sebastià ja gairebé té un despatx aquí a la biblioteca perquè ha vingut a diferents actes i ha entrat a Radell i vinc i el considerem també una persona molt estimada. Moltes gràcies, Núria, per pensar en vosaltres per presentar la novel·la. Gràcies a vosaltres per deixar-me fer. I gràcies a vosaltres, no, que tot i que som poquets, aprofitarem molt aquesta trobada amb la Núria i en Sebastià, no, per parlar d'aquesta novel·la. Moltes gràcies. Ai, perdoneu, teniu el cafè de les lletres, la llibreria, per si vols voler comprar llibre, i aprofiteu que l'autora us el pot publicar. Ja el tinc, perfecte. Antonio va venir a Taradell. Molt bé. Bona tarda, gràcies per ser aquí en aquesta presentació. I sí, ens faltava donar les gràcies al cafè de les lletres per acabar de fer-ho. Jo ja sabeu que si em voleu posar un plegat i tenir un despatx i anar fent tactes, ja sabeu que aquí és una biblioteca fantàstica i meravellosa, o sigui, gràcies per acollir-nos. Gràcies a la Núria per tenir la valentia de deixar-me que presenti la crítica per segona vegada, cosa que dius després de l'altre dia, no sé si això s'hauria atrevit qualsevol altre escriptor en això, no és broma. Però gràcies per convidar-me a ser-hi i gràcies a vosaltres per ser-hi. Avui, clar, hem de fer una presentació una mica diferent de la de l'Ell, perquè no sé si hi ha algú que sí que hi era i ha confirmat que sí. No, l'Antonio va estar en el de l'Ell negre. Ah, perfecte, doncs per la presentació no. O sigui, meravellós, podem fer tot el de l'Ell. Igual, no ho farem. I per parlar-vos, o per començar per fer una presentació una mica diferent, avui se m'ha corregut agafar aquest llibre, que diu Més enllà de Twitter, l'expressió indignada de l'acció política del Santiago Giraldo Luque. És un llibre del 2015 publicat per Eumo i per tant qualsevol llibre que parli sobre xarxes socials i tingui més de 6 mesos ja és una antiquària, no? Però aquest llibre parla del més enllà de Twitter, no? I parla sobre la necessitat, no? De fer coses precisament més enllà de les xarxes socials. No? Estem en uns moments en què hem vist que el soroll, en general, implica que a vegades allò que veiem a les xarxes o allò que es mou al voltant de les xarxes es distorsiona d'allò que passa en el món real. No? I es distorsiona de forma molt gran. Fins i tot fa creure que les coses que passen a les xarxes són les que afecten el món real. I jo avui venia, jo estava a la Universitat de Vic tot el matí, i un professor que venia de fer una estada a Londres de 15 dies de recerca em deia: ah, tu que has estat aquí, com està això del govern? I dic: ui, fatal, no sé com està el govern, ningú ho sap. I diu: és que m'ha sorprès molt que a Twitter jo anava seguint que hi havia totes les negociacions, tot el 28, tot el que passa després de les eleccions, lògicament, no? I en canvi, a la premsa anglesa no hi he trobat absolutament res. No? I que les notícies que hi havia eren notícies sobre la guerra d'Israel, notícies sobre Argentina, notícies econòmiques, etc. I en el racó d'Espanya, no? Perquè clar, jo ja no esperava trobar-me en el racó de Catalunya, en el racó d'Espanya, les notícies, ara les últimes, perquè les d'ahir eren la crisi amb Argentina, però no he vist res del procés català, ni pràcticament sabia qui viurà les eleccions, o no ens ha interessat gaire. I en canvi les xarxes anaven totes plenes, les xarxes d'aquí, que ell segueix, i doncs anaven totes. I diu: saps, em pots dir alguna cosa, tu que treballes a VilaWeb, si saps alguna cosa més? I dic: mira, VilaWeb tampoc sabem res, o jo no sé res, val? De què passarà, no? Vull dir, només sé que Montilla arriba amb Villa, que és per tenir les conclusions que vulgui al respecte. És igual, sigui com sigui, el llibre que a més jo el vaig llegir en el seu moment, però és que avui l'he rescatat perquè estava en el prestatge de llibres així per abandonats, allà a la universitat, no? De dir, qui vulgui el pugui agafar, i tant, porta allà 7 dies i cap estudiant l'ha agafat. La qual cosa no sé si vol dir que els estudiants llegeixen molt i no tenen temps d'agafar aquest, que era de Frank, jo l'he fet allà, de Frank,
o què, i he dit, mira, rescata'l tu, que almenys, com a mínim, li faràs una mica de carinyo, perquè està mal, i diu, més enllà, mira, no sé, un estudiant de la universitat potser li hauria de fer una mica de gràcia, no?, llegir alguna cosa, però això podria ser un mica llaminer. I l'he agafat recordant-lo en el seu moment, no?, i aleshores anava molt bé per la presentació d'avui. Per què? Doncs perquè jo diria que abans de Twitter, no més enllà de Twitter, sinó més abans de, no?, els escriptors ja feien la seva expressió indignada, no? Si nosaltres agafem Els Miserables, de Víctor Hugo, no?, què és aquella novel·la, a banda d'un company de 1.800 pàgines on passen moltes coses, és la investigació del pobre Javert, que està convençut que Jean Valjean mai es podrà redimir, i qui és un criminal tota la vida, no?, i passen 1.800 pàgines perseguint-lo, pobre, entre mitges dues revolucions, 20 anys d'història de França, etcètera. Però, clar, avui en dia ens podríem preguntar si el pobre escriptor el millor hauria liquidat la novel·la en 10 tuits, no? No ho sé, i ens havíem perdut el Víctor Hugo allà fent cafès i escrivint allò, la novel·la allà a mà, tot bé. Clar, penso, per exemple, amb una novel·la sensacional, com La Cartoixa de Parma, de l'Estendal, que la va dictar en 52 dies, no volia ser jo, el seu amanuense allà que anava, l'home dictant de memòria, tot aquí, amb aquella estructura meravellosa, en 52 dies, les 700 i escaig pàgines de la novel·la, on evidentment hi ha una gran crítica social, no? Podríem parlar dels immensos volums, de la comèdia humana de Balzac, no? O podríem parlar fins i tot de què faria l'Emil Zola, no?, fent de xifria germinal avui en dia en època de tuit o no, i haureu vist que només ha parlat d'escriptors francesos, no?, perquè aquesta gent, els francesos, quan fan revolucions les fan ben fetes, tallen els caps als reis, i quan han de sortir al carrer protestar es posen una armilla groga i s'han de tallar carreteres indefinidament, doncs les tallen i no fan tuits, mentrestant. Vull dir, potser sí que fan algun tuit, però en general, diguéssim, que quan surten al carrer, surten al carrer per aconseguir coses, i acaben aconseguint coses, vull dir, acaben aconseguint una setmana laboral que ja voldríem aquí, acaben aconseguint determinades fets. I això em fa pensar en aquesta figura que és el que els francesos, novament, van encunyar com l'escriptor engagé, l'escriptor compromès, l'escriptor que pren partit. I aquesta tradició de l'escriptor que pren partit arriba fins a casa nostra, i arriba a casa nostra des de ben bé al començament. Vull dir, si nosaltres avui sortia una llista de les lectures prescriptives de les PAP, o sigui, de la selectivitat que hi haurà el 2025, i resulta que tots són autors del segle XX. Dius, no hi havia literatura catalana abans del segle XX. Doncs no, si ara nosaltres agaféssim, per exemple, una de les obres més meravelloses que s'han escrit mai en la nostra llengua, jo diria que una de les obres més meravelloses que s'han escrit mai en la literatura mundial, com és el Tirant l'Orang, veuríem que la crítica social era a l'ordre del dia. Fa una crítica a tot el món de cavalleries, amb el tirant morint-se d'un pobre constipat allà al final, després de tantes aventures, pensant que jo soc una xafada de guitarra, però jo tinc uns 500 i escaig d'anys com per llegir-lo, per tant, no ve d'aquí. Si anéssim avançant una mica més en el temps, diríem, per exemple, Solitud, no? Quina gran novel·la social tenim en Solitud, però que no era una gran obra social, Terra Baixa, per exemple, no? O si anéssim més enllà i agaféssim l'antologia de textos del Baró de Maldà, per exemple, que no era un gran retrat de la Barcelona del segle XVIII, no?, o de la Catalunya del segle XVIII, i La Punyalada del Vallès, per exemple, que no és novel·la social. Jo crec que la Núria entronca la tradició de la novel·la social de casa nostra, que no és res més que el flux de la novel·la social, o la gran novel·la social, que ha mogut la gran novel·lística europea
i per extensió la gran neurolística mundial dels nostres temps, perquè si ara agafem nosaltres, per exemple, i llegíssim Philip Roth, no? Que no és una gran crítica social, allò que fa a les seves descripcions de la societat nord-americana i del món jueu estatunidenc, i dic el món jueu avui que les coses van com van, no? I que hi ha el reconeixement de Palestina, vull dir, per tant, d'alguna manera, avui jo em sento molt honorat com a editor de poder ser aquí presentant una novel·la que entronca amb una tradició molt llarga i que espero que no acabi mai i que no es converteixi en una escriptura de tuit, que sigui d'això. Per tant, tenim una novel·la clarament social i si us explico molt ràpid de què va, i deixo parlar la Núria perquè si no aquí he fotut uns rotllos molt grans. No? La Núria va presentar aquest llibre i jo vaig estar bastant en llegir-lo, com sempre faig, malauradament, però després ella sap que si trigo molt, acaba sortint bé la cosa. Si vaig ràpid, acaba fatal. Per tant, ha anat bé. A mi que em va agradar aquest llibre, em va agradar que agafava un tema malauradament molt actual i no ens parlava d'una violació grupal, que també ens parlava de la por. No? I això és el que a mi em va fascinar. No? La novel·la comença, no fent cap aixapada de guitarra, perquè és la pàgina 1, amb una noia violada en una festa major, nit de Sant Joan. Llavors, a partir d'aquí, tot el que comporta les conseqüències d'aquesta violació i, a més a més, unes conseqüències polítiques, que no hi ha parlat, això si en vol parlar, perquè ja sap fins on pot aixapar o no la guitarra. Llavors, aquesta novel·la no és una novel·la sobre aquest fet, que també ho és, sinó és una novel·la sobre la por que pateix qualsevol dona en diferents estats de la seva vida. Quan no és mare perquè pot ser subjecte de la violació, quan és mare jove també pot ser-ne, quan és mare d'adolescents i o joves perquè està patint per les seves filles. No? I per tant és una por congènita a la condició femenina de poder ser en qualsevol moment víctima directa o víctima per grau, diguéssim, de la violència masclista. No? Uh-huh. I jo crec que la Núria, a més a més, aquesta novel·la, això ho ha escrit molt bé perquè trascua aquesta cosa. I era molt important publicar aquesta novel·la perquè no se'n fan tantes sobre el tema, i perquè en català encara menys, no? I perquè el fet de situar-la en un lloc petit la universalitza d'alguna manera, no? I per tant, el que tenim és allò, no? És a dir, una novel·la que va entroncada amb una tradició que ve abans de Twitter i que s'escampa més enllà del Twitter i que convida d'alguna manera la lectura a, com a mínim, reflexionar-hi més profundament que el que pot suposar 150 caràcters d'un tuit que es queda allà i ja està, no? I per això, per mi era important avui poder presentar el llibre, poder-lo haver publicat, donar les gràcies a ella per la confiança que ens ha fet d'haver-lo enviat al nostre editorial i sense més dilació deixo que parli ella, que jo he parlat prou. No, jo abans que res, agrair-li amb ell la confiança de publicar-me. És cert que va tardar, però jo ja el conec de fa molts anys i sé que quan més la treta és pitjor és i que s'ha de deixar. I si se'l deixa al final, doncs és el que ell diu, les coses surten. I ha sortit, o sigui que gràcies. Aviam, és cert, parlo de la por que jo vaig sentir com a mare durant molts anys, que encara sento, jo tinc una filla que ara té 30 anys, i que cada vegada que quan vivia a casa, ara perquè no me n'entero tant, ja no viu a casa i ja no explica tant quan surt de festa i amb les condicions amb les que arriba de festa, però quan vivia a casa ho patia com a mare. I sempre, tot i que vivim a Taradell, que és un poblet petit, que sembla que no ha de passar res, sempre pot passar. Jo l'acció la situo entre Taradell i Santa Eugènia, la violació passa a Santa Eugènia, però la noia és de Taradell, però ella ve de Carpes Vic, d'una revella de Sant Joan, on s'ha trobat amb uns amics, on ella anava amb la seva germana i una amiga, el que passa amb una revella, un se'n va per aquí, l'altre se'n va per allà i ella es queda amb un altre grup d'amics, cap problema. Es queda amb gent del seu poble, amb una amiga de tota la vida i dos nois del poble. I a partir d'aquí ella no recorda res en absolut, res de res de res.
es troba en un indret, aquí sí que no xafo la guitarra de cap manera perquè són les dues primeres pàgines, es troba en un indret que ella coneix, que és una estructura d'un bloc de pisos que està abandonada després de la tacada del 2008 amb la construcció. Sap on està, però no sap què li ha passat. Té la roba esparracada, no troba el mòbil, ho té tot escampat, com pot es recomposa i surt d'allà esperant que algú l'ajudi, però no té cap record absolutament de res. El que més la sorprèn és que tampoc és el segon capítol, el que diré ara, quan arriba a casa la germana i l'amiga li diuen que hi ha un vídeo que s'ha fet viral a les xarxes de la seva agressió. Qui ha sigut capaç de gravar una agressió, una violació múltiple, la violen dos nois, i fer-ho públic d'aquestes maneres i no ajudar-la en aquell moment? Hi ha sospites per part de la germana i de l'amiga, però no se sap. L'han drogat en submissió química a la beguda, per això ella no recorda absolutament res. Però tot això es gira, aquest fet amb ella la marca de per vida, però marca també a la seva família, evidentment. I tot això es gira d'una manera que sembla que ella, en comptes de ser la víctima, hagi provocat, com passa sempre, que hagi provocat que la violi, que s'hi hagi posat bé, que no va dir que no va... el que han sentit i hem escoltat tantes i tantes i tantes vegades. Per què passa això? Doncs perquè hi ha uns interessos polítics, que és el que ell deia abans, crec que tampoc desvello res si dic que el pare d'ella estem a punt d'entrar a... això és la nit de Sant Joan del 2017. Del 2017. Estan a punt d'haver-hi eleccions a les alcaldies i el seu pare és alcaldable per un partit independentista. I per l'altra banda tenim a un exalcalde constitucionalista que li interessa que la cosa es doni la volta i sembli que sigui el que no és. Per què això? Perquè jo necessitava, per una banda, volia posar sobre paper el que va passar a l'octubre del 2017, a l'1 d'octubre. I el llibre acaba just el 31 de setembre, o el 30 de setembre. Val? Just. Tot el que passa abans. Tot el merder i tot l'enrenou polític que hi havia aleshores. Però també m'ajuda a que hi hagi una confrontació per poder fer que ella es converteixi en motxí en comptes de víctima, en què ha provocat. Però per això necessito que algú ho faci. I per això creu que tota aquesta trama política, que ja anava bé, que també portava la meva ràbia dintre per aquesta banda, i també havia de sortir. És un llibre escrit, jo ho vaig lletrar ell, des de la ràbia, més absoluta. Per una banda, acaba de passar els fets de la manada, que és amb el que jo em baso quan l'escric, i per altra banda, jo l'acabo d'escriure el 2019, era molt recent tot el del 2017, cosa que també doncs, totes les actuacions i tot el que va passar també en generava cert rebuig com per posar-ho a la taula els conflictes entre les dues parts. Intento, no, crec que no ho aconsegueixo, intento no prendre partit en el llibre. Això ho ha de dir, si ho aconsegueixo no. Jo diria que no, que està molt més allà amb tu. És molt difícil en una novel·la escrita per una dona on hi ha una violació que es pugui empatitzar amb el violador, tot i que hi ha algunes persones secundàries amb els quals es pot empatitzar una mica més o no sentir una ràbia absoluta, sinó una ràbia parcial, diguem-ho així, perquè també hi ha circumstàncies de classe, hi ha moltes coses. Hi ha una reflexió molt interessant sobre els mitjans de comunicació. Ja sabeu que en aquest país vam canviar la televisió per la tele escombraria el dia que la Nieves Herrero va fer el programa en directe, el dia que van trobar les nenes al Alcàsser. Val? Aquell dia l'ètica periodística ens la vam passar tots per allà on no sona
i a més no hi va haver cap, en el moment, després sí, però en el moment no va haver cap comunicat de cap dels col·legis de periodisme, no va haver cap dimissió en massa, no va haver cap protesta del defensor del poble pel maltracte televisiu, ni res semblant, al contrari, a partir d'aquí va néixer això, i a partir d'aquí després van venir programes com Estan els Jocs al Mississippi, els Late Shows, etc. I després els programes de tele escombraria en horari infantil tota la franja de tarda i després del matí també. I això va néixer un dia concret, i va néixer un dia concret amb unes violacions d'unes nenes. Per tant, la crítica de la Núria entronca també amb una tradició, no? Vull dir, d'això. Vull dir que la novel·la és una novel·la clara. Jo no sé, podem discutir si és una novel·la negra o no, jo, per mi en té una bona part, o en té unes estadístiques importants, perquè és una novel·la social, és indubtable. No? Això sí que no podem discutir-ho. No? I després anava pensant i dic, ostres, és molt curiós perquè el llibre que us deia, més enllà de Twitter, i ara resulta que, clar, que Twitter ja no es diu Twitter, es diu X, no? Per què? Perquè el que fem allà cada dia és pornografia pura i dura. Vull dir, fem pornografia política, exhibició, a més de guerra, sense cap recança, sense cap tal, hi ha molt, vull dir, es pot carregar, hi ha coses molt interessants, de tant algú penja algun article molt xulo, algú fa promocions d'algunes coses, tal, però la majoria de comptes estan abocats a l'insult, no? Dels uns i dels altres, hi ha una crispació generalitzada, no? I la ràbia de la Núria, com a mínim, li va costar 2 anys de reflexionar-la, pensar-la, escriure-la, dotar-la de bellesa, perquè el llibre també té aquesta expressió de la llengua, no? De l'ús de les paraules, per, malgrat que el que explica sigui molt cruel, està explicat d'una forma literària, no? I per tant, diguéssim, tot el procés de reflexió darrere, no el cop calent, o és un cop calent que ha durat 2 anys, no ho sabem, també es pot explicar-ho ja com vulgui. Ha durat molt, sí, ha durat molt. A veure, la primera vomitada sobre paper va ser de dir, ui, això no ho puc presentar absolutament enlloc, perquè no, m'haig de tallar. D'entrada, el que ell diu dels programes, jo és que també carrego contra la televisió escombraria. Bé, representa que venen uns periodistes a fer safreig, que posen el focus, depèn d'interessa, o a la part de que el pare és independentista i és televisió nacional, evidentment, o sobre la violació, depèn d'interessa, com sempre. Vull dir, si s'hem de tapar vergonyes, doncs posem el punt sobre l'independentisme. Si no cal tapar vergonyes, doncs el posem sobre la noia violada. I jo en cap moment del llibre faig esment a cap programa, tot i que crec que queda prou clar quin programa és el que parlo, però és que el cop calent encarrega, o sigui, no és que només posés nom al programa, sinó que posava nom als periodistes, directament. I bueno, una és agosarada, però fins a un punt. No. I no era tan poètic ni tan maco, ni estava tan ben escrit. La ràbia havia sortit a raig. I això a vegades és perillós i s'ha de... Penseu que escriure un llibre és una tasca individual, publicar-lo és una tasca d'equip, no? I el procés de refredament de les coses també està bé, tot i que una de les notícies més colpidores d'aquests dies, no sé si l'heu vista, és aquest conjunt de ciutadans japonesos que estan robant massivament per poder entrar a la presó, o sigui, gent gran, perquè així es garanteixen poder dormir i tenir menjar tres cops al dia, i quan surten tornen a robar una altra vegada, i ho fan davant de la presó mateix, perquè sigui molt obvi, i ja vaig directament així, tal, potser, no li t'hauries garantit, si et fots els nostres periodistes en el programa, t'hauries garantit menjar durant uns quants mesos, si més no, sí, no? Tot i que darrerament ja veieu que si dius segons quines barbaritats i ets de segones quines ideologies, t'absolen, com avui en el pequeño Nicolás, no? Ja, però és que... Bé, no entro en aquest grup, malauradament no entro en aquest grup. Aleshores, a cop calent el llibre era perillós publicar-lo. No guardo ni l'esborrall aquella, no el vaig canviar completament. I
jo m'agradaria que parlessis de un personatge secundari, però que crec que va agafant cada cop més protagonisme, que és la mossa d'esquadra que va investigant aquesta... Que jo necessito que la policia investigui fins a un punt. Primera, qui ha violat a la noia, i segona, qui ha posat el vídeo en marxa i qui n'ha fet d'això. Es creu un cos de Mossos fictici, està posat a dir, però ja us avanço que dos amics Mossos m'han dit, això no existeix. Ja ho sé, som molt conscient, però jo ho necessitava. És una sergent, la sergent Àlex Pladevall, Alexandra, però es fa dir Àlex, el seu caporal i dos agents que formen la unitat. L'Àlex porta una motxilla important a darrere que s'insinua en certs moments. Ella havia estat a Manresa, deixa Manresa per tornar a Taradell, ella és de Taradell, és filla de Taradell, però s'havia casat amb un mosso i se n'havia anat a viure a Manresa i a treballar. Treballa sempre havia treballat a Vic, ella no havia mai deixat la comissaria de Vic, però vivia a Manresa. Se separa i torna cap a casa seva. La motxilla que ella porta, i també ho avanço a les primeres pàgines, tampoc, és el d'una dona maltractada. Però tot queda com bastant a l'aire, fet esparçament per poder donar-li una segona novel·la en aquesta... Perquè quan jo vaig crear el personatge, en principi, tenia que fer la seva funció de mosso i prou, però van agafant cos ella sola i em vaig trobar amb un personatge que donava molt més del que jo necessitava per la novel·la. I vaig deixar molts camins oberts per poder-la recuperar en una segona novel·la, en un altre cas, en una altra història, però parlar més d'ella, de l'Àlex. És una noia que viu sola, que va en moto, que li agrada la música, que és molt solitària, és molt independent, però que porta una motxilla personal bastant heavy a sobre. No només pel fet que és una dona maltractada, sinó perquè el seu marit és superior d'ella en el cos dels Mossos, i ja sabem que dintre del cos dels Mossos és molt complicat demostrar que un mosso t'està maltractant, més quan tu també ets mosso, i això m'interessava, però ho he deixat bastant en l'aire, de fet no explico gran cosa d'ella. Però també porto una altra motxilla, que és la motxilla familiar. Vale? I aquí sí que no explico gran cosa més. O sigui, porto una motxilla familiar. Vale? Ella té dos germans i un padrastre que li ha fet de pare tota la vida, que amb ell sí que té molta relació, amb els germans en principi no tanta. I fins aquí. Sí, ja no ho puc explicar. Això que ve d'ara és una amenaça de tota regla, sí. Ve una novel·la, està working progress, suposo. Bueno, d'aquella manera. Sí, algú hi ha, perquè falta temps per posar-m'hi. Sí, bueno, és que diguéssim que la Núria té una agenda fàcil de gestionar, no es dedica a llegir, no? La lectura la té abandonada, no es dedica a portar clubs de lectura, no es dedica a fer activisme literari, i aquestes coses, tot això ajuda a tenir molt temps per poder escriure, etcètera. Sí. Com diria el Manuel de Pedrolo, que llegir no ens faci perdre l'escriure, no? Doncs és un poc això. Hi ha una època de l'any que a casa meva dormir està sobrevalorat, que és de febrer a abril, i aquests mesos escriure és impossible. Els mesos abans i després és més fàcil, abans és complicat, però aquests mesos és impossible. Aleshores sí que hi ha algú que està molt embastat encara, amb igual, no pateixis que trigaràs a tenir, tindràs, però trigaràs una mica encara. Jo tampoc li posaré pressió, perquè no seria just per part meva exercir pressió sobre una cosa que tampoc no soc capaç de fer i resoldre sobre. Fixeu-vos una cosa molt curiosa, com han canviat les coses, no? Si aquesta presentació l'estiguéssim fent en els anys 90, evidentment jo el rotllo inicial que us he fet sobre el llibre del Twitter no l'hauríeu fet, no existiria, però no estaríem parlant sobre la segona part, o que és gairebé tan important com la primera d'aquesta novel·la,
que és el fet de la conseqüència d'enregistrar el vídeo i penjar-lo a les xarxes, no? Perquè la denigració de la víctima no és la violació en si, sinó és l'exhibició d'aquesta violació. I això em fa pensar que és molt curiós, perquè ara els violadors no sé si gaudeixen més d'enregistrar-lo que de fer la violació en si, no? És molt curiós. I a més a més de fer-la grupal, no? Quan abans les violacions solien ser normalment individuals i evidentment no enregistrades, no? Però ara tenim aquesta cosa tan perillosa a les mans, no? On jo l'altre dia vaig entrar a la botiga a comprar-ne un, l'altre dia de pagès, fa temps, i la noia em va dir, no, i aquest telèfon fa tot això i això altre, i té una càmera, no sé quants de megapíxels i tal, i jo vaig anar i li vaig dir, però truca o no? I em va dir, i se'm va quedar pensant, no sé si ja m'ha tocat l'imbècil, el listillo o el capullo que ve aquí a passar el temps, i li vaig dir, no, no és una pregunta tal, jo vull saber, tal. I em va dir, si vam estar parlant, i em va dir, sí, evidentment truca, però és que ara el negoci no són les trucades. El negoci és que el mòbil pugui fer moltes coses i es gasti molt ràpid. Us en recordeu com vam comprar els vostres primers telèfons mòbils? La gran cosa que hi havia era saber quina era la tarifa més barata, quantes trucades podia fer, a quins horaris. Us en recordeu? Hi havia una franja de 8, no sé quantes trucades eren il·limitades, de 8 del vespre a 8 del matí. No truca ningú de 8 del vespre a 8 del matí, no? Llavors jo la tarifa encara era més barata si tu te dedicaves a trucar a partir de les 10 de la nit a tocar els collons a la gent, saps? Que dius, home, igual trucar a partir de les 10 de la nit, no? Fins a les 8 del matí això era baratíssim. Trucar de 8 del matí a 3 de la tarda era caríssim, eh? Perquè el negoci era les trucades. Ara el negoci és vendre aparatos. Per tant, quantes més coses facin, més megapíxels, més càmeres noves, més ús li feu, més bateria gasta, més de 3 anys això es trenca i anàs a comprar un de nou, no? I ja tenen aquí, especialitzant, comprant l'aparell. Quan abans el K era trucar, ara tots tenim una tarifa plana, ho podem fer el que vulguem, vull dir, doncs, com si agafes per la gana de deixar el telèfon allà penjat i comunicat amb algú durant 3 dies, no? Doncs no passarà res perquè cobraràs el mateix. Però tenim la perversió absoluta de que això fa vídeos i els pots fer vídeos, fotos i el que sigui, i els pots fer públics automàticament així. Evidentment el seu és més sofisticat perquè es tracta de que no enxampin a qui ho ha fet, no? Exacte. Però l'exhibició impúdica que fem de els plats que ens mengem als restaurants, dels nens jugant al parc, jo tinc un parell d'amics Mossos d'Esquadra i mai he pintat cap foto de les meves filles a les xarxes per tot el que em diuen que es poden fer amb aquestes fotos, que pengem innocentment, no? Hem fet l'aniversari, no sé qui, ho sabrem. Fins a les fotos que enviem per WhatsApp, no? Que, us en recordeu aquest temps meravellós en què quedàvem amb la gent, eh? Un altre viatge a l'Índia, us convidem a sopar i dius, un sopar amb 10 carretes de diapositives, mal de Déu, no? I ara, mentre sona el lloc, t'estan enviant 200 fotos cada dia per WhatsApp, i dius, va, passa allà d'això, no? Però en canvi, els violadors passen més gust d'enregistrar-ho que de l'agressió, si no passen tant gust, i en fer el mal a la víctima es multiplica per tota la exhibició pública que es fa. I això no hauria optat molt bé en el seu llibre. És cert que l'Arlet, la protagonista, és violada i això la marca, però el que més la marca és, com deia ella, aquesta exposició pública que tothom veu el que ha passat, però només se la veu amb ella, perquè la persona que el penja a les xarxes o que l'envia per WhatsApp massivament, perquè també ho fa, li vol fer mal. Li vol fer mal i ho aconsegueix. Aconsegueix ensorrar-la a la més absoluta de les misèries quan ella es veu exposada. I aquest vídeo, amb semblants de segons qui, pot fer encara molt més mal, i de fet el fa. I de fet el fa. Quan arriba a les mans que no hauria d'haver arribat mai, fa molt més mal. I és
És el que us deia abans, la violació la pateix ella, però la pateix tota la família, els pares com a pares, perquè pateixen per aquella noia que no acaba d'aixecar cap, perquè evidentment no és que no destripi res, és que està lògica. Després de la violació cau en un forat negre del qual li costa horror sortir, i quan comença a treure el cap ja se n'encarrega algú altre de tornar-la avall perquè no ho pugui fer, mostrant el vídeo o els programes que us deia abans, posant cullerada on no deuen. També la pateix la germana, que té que paralitzar la seva vida per fer-li costat. Clar, és una violació que la pateix absolutament tothom, però és que en una casa quan hi ha una violació, no, i això sí que no parlo per experiència, per sort, no la pateix només la persona que en viola, la pateix tot l'entorn. També la pateix l'amiga, que se sent culpable d'haver-la deixat sola a la nit de Sant Joan, que de fet no la deixa sola, la deixa amb uns altres amics. I la pateix absolutament tothom, i encara més quan aquest punyeter vídeo que algú ha gravat, que tothom sap qui és i que ella no vol acceptar que pot haver estat aquesta persona per el que representa, encara fa més mal. O sigui, el poder de les xarxes pot ser molt bo, però pot ser nefast en un moment determinat. I penjar una gravació d'aquest calibre a les xarxes o enviar-la per WhatsApp i que vagi corrent per tot el poble, ja dic que està ambientat a Taradell, i Taradell no és tan gran, la majoria ens coneixem entre nosaltres, encara fa més mal. També m'he servit d'això, sí. M'he servit d'això perquè en un àmbit molt diferent, però una amiga de la meva filla fa molts anys, era molt joveneta, tenia 14 anys, no sabia el que es feia, va enviar una foto que no devia en el seu nòvio d'aleshores, i aquesta foto li va portar molts problemes. I jo, recordant allò que havia passat i que això sí que era cert, ho vaig passar avui en dia, que és la meva filla en té 30, fa 15 anys, això que us explico, 15 anys els mòbils no eren això encara. Però començava a ser-ho, eh? Podies fer fotos i ella no la va passar ni per mòbil, la va passar pel Messenger de l'època. Clar, jo això ho he reconduït. Quants de blogs i fotologs, eh? I coses d'aquestes s'han tancat. Exacte. I el pas del temps, no? Vull dir que és molt curiós. És el temps perquè pugueu fer-li alguna més, però perquè pugueu fer alguna pregunta, que no digueu allò de som uns censuradors, no deixem fer preguntes al públic, és una mentida, vaig a l'acte i no em deixem preguntar res, no? Jo ja sé que la primera costa, però després la cosa anima. La majoria em coneixeu, fa vergonya. Podeu fer-ho, podeu explicar-li. Jo m'he guardat totes les preguntes sobre l'arquitectura de la novel·la, com va ser, com va escriure, no sé què, el procés, perquè pensava que potser són curiositats que tu dir, o no, no ho sé, però podeu preguntar-li el que vulgueu. Si pagués un euro per cada pregunta, volia. Si no hi hauria preguntes. No, ningú. Després no digueu que no em deixen parlar, eh? Aquestes coses, vull dir que... Ara, com s'ha reituït, sembla mentida, no em deixen parlar ningú. Doncs, Núria, explica'ns una mica això, ja que no ho vol nomenar ningú, ja fes-ho davant jo. Com treballes a l'hora d'escriure el procés de creació de... la novel·la, vull dir, aquesta et va sortir totalment a raig, o no, ets aquestes que després, com que tants personatges que et fas allò, on vas a postres parets, o no? L'altre dia tenien alguns que ho van sentir, perquè va venir enviat al club de lectura, i són dues maneres completament oposades de treballar. Jo surto de l'Ateneu, escaleta, sempre. A l'Ateneu t'ensenyen a estructurar per escaleta, i escaleta que canvia durant el procés 4.000 vegades, però per escaleta. No, a raig no, em perdria. I amb fitxes de personatges, amb fitxes enormes de personatges, fitxes quilomètriques. I tot això ho guardes per quan facin a casa museu i tal? No sé si perquè la meva filla el dia de demà ho foti a la foguera de Sant Joan. Bueno, potser vols alguna cosa i s'ho estàs usant. A més, jo escric a l'ordenador, evidentment, però jo soc de paper i pluma. Llavors tinc una llibreta amb totes les anotacions, allà una llibreta que fa
pena, pobreta, de tant tristesa d'aquesta, i ara tinc tot. I jo faig una per cada novel·la, per cada docenta. Bueno, aquella novel·la torna a estar de sobre perquè hi ha coses que... Que dèiem, hi ha un personatge que... Però em refereixo que cada llibet és per un projecte complet. Sí, perquè acaben de tal manera que són inaprofitables. No, no es poden aprofitar. Però jo sempre és que de tenir no ser narrats i de fitxa de personatge, però unes fitxes quilomètriques, ho tinc tot especificat. Després m'ho salto a la turida. O sigui que hi ha un procés al darrere. Sí, jo surto de la tenda, vos el que sortir de la tenda. Ara surt d'on surt. En canvi, en Biel deia que ell era de raig i que un dia parlant amb l'Andreu, l'Andreu entranyava, clar, perquè l'Andreu és trofe de la tenda. És el que hi ha. Això passa, vull dir, cadascú té el seu mètode i si en tinguéssim un universal que funcionés doncs seria perfecte, però no és el cas. Val? I ara que hem passat un parell de mesos des que hem sortit la novel·la, fins ara quines han estat les reaccions que hi ha hagut? Algú s'ha enfadat o no? L'Antònia, que se l'ha llegit i la tenim aquí, ella em va dir que havia patit però que li havia agradat molt. Gent de Taradell que m'ha dit que ja se l'ha acabat i que li ha agradat. Però hi ha una noia de Taradell, també al club de lectura, però no hem tornat a coincidir, que dos dies després de la presentació i d'haver la comprat em va dir: hi ha una cosa que no m'agrada gens, però encara no sé el què. El misteri el resoldrem a la propera presentació. No, encara no, perquè no hem tornat a coincidir amb l'Àngels i encara no m'ha explicat el què. Molt bé. Però va venir i m'ha dit: hi ha una cosa que no m'agrada gens. Ja és això. Digues. No, dic, perquè jo no sé si perquè passa a Taradell, si perquè la noia viu a la zona on viu ella, no ho sé. No ho sé perquè no m'ho va explicar. Em va dir: hi ha una cosa que no m'agrada, però no em va dir què. Que amb l'igual. Molt bé. Sí que la gent que l'ha llegit sé que ha agradat. Majoritàriament també de dir l'hem llegit dones, fins al moment. No ho sé. Perquè l'altre dia també hi havia una polèmica per les xarxes que si els homes no venen al club de lectura. Jo tinc homes en els meus clubs de lectura, tant el d'aquí a Vic, tinc un, però en tinc més d'un, i el de Taradell en tinc 7 o 8 homes. O sigui, el percentatge és... La promoció és alta, doncs. Sí. Jo és molt curiós perquè en els clubs de lectura que he fet fins ara a biblioteques, els homes són poquets. No ho has dit? Però els clubs de lectura que faig a llibreries, els homes són quasi 40%. Jo el faig a biblioteca, els tres, amb un no, el general de Taradell no ve ni un home, això és veritat, però els dos negres, tant el de Kevin com el de Taradell, tinc com. I en promoció bastant... Les negres són molt negres, és una bona part. Doncs això, perquè jo sí, jo tinc comes i en tinc bastants. Molt bé. Alguna pregunta més? Ara ja s'ha de donar la cosa, no? No? Encara s'ha passat de moda, avui ho anem veient, amb molta demanda. De què? De llibres que, saps com allò que investiguen personatges, com aquell de la gata Crisi, però que investiguen dones o tot allò, que sigui com una mica romàtic i anem, diguem, a investigar el mort, però sí, amb aquest estil. Els crims notables que en diuen. I això hi ha molta demanda. Ho desconec completament perquè jo sóc un purista de novel·la negra i no entro en segons. Han d'investigar un crim, però és una... Sí, és important. La teva estimada Agatha Christie, que també s'ha posat a moda, que hi ha la... Jo és que sé el que passa. Que també em fa... Jo és que sé el que passa, que sóc molt, molt, molt purista de novel·la negra, no ho tingueu en compte, però a mi em sembla que l'Agatha Christie és una novel·lista bastant dolenta. Per no dir molt dolenta. Tots els crims els resol el majordom, tots són iguals. No, fins a l'últim moment no saps qui és. Però no hi ha cap política social, no hi ha tot i tal. La novel·la negra per mi, i la novel·la de la Núria en aquest sentit ho és un estat d'ànim. És a dir, tu has de llegir el llibre i després m'he acabat de llegir el llibre, tu no has de ser la mateixa persona. Has de dir, encara hem congit dues setmanetes
allò pensant, ostres, i no, t'has de replantejar el teu posicionament en el món després d'haver llegit aquesta novel·la i t'ha de remoure la consciència, ni que sigui un temps, no? Les novel·les d'en Jòlit, que en deien, un text en deien d'en Jòlit, són aquestes tan divertides, però ho són, d'intentar saber qui és el culpable abans que, si pots enxampar el culpable abans que t'ho digui el novel·lista i ben si coincideix amb allò, ja s'ha estat atent a la lectura, no? I tal, però llegida una, llegida 21, no? Vull dir, d'alguna manera. De fet, si ara penséssim, agafem un novel·lista que a mi m'agrada, un tipus de novel·lista que m'agrada, són les de Sherlock Holmes, les canòniques, vull dir, Sherlock Holmes ja sabeu que només ha comandat una versió de 4 novel·les negres i 56 relats. Sherlock Holmes, en canvi, protagonitza més de 5.000 obres avui en dia, de pastitxos i coses d'aquestes, i sèries, però igual. La qüestió, si ara agaféssim Estudi d'Escarlata, no? Per posar-ne una, i seguíssim en novel·la negra real, no? Hauríem de plantejar-nos quants d'aquells nanos que l'acompanyen a les seves aventures serien vius, això per començar, quants d'aquests nanos que segurament estarien treballant en el món laboral de la terra de l'època tindrien tots els dits de les mans, per exemple, perquè sobretot haurien d'estar treballant les fàbriques de filats i haurien tingut algun accident, no? Quantes de les noies majors de 15 anys viurien més de 9 mesos si s'han hagut de prostituir, que és l'esperança de vida d'una prostituta anglesa a la Anglaterra de finals del segle XIX, perquè no hi havia preservatius i perquè les malalties de transmissió sexual estaven a la malaltia, o els embarassos no desitjats, etc. Si voleu veure un exemple clar, Peaky Blinders. Mireu la sèrie Peaky Blinders, principis del segle XX a Birmingham, el primer capítol només, no? Allò és la misèria pura i dura. I això, a les novel·les de Sherlock Holmes no hi apareix, perquè a la Anglaterra victoriana no es podia parlar d'això, no? I d'alguna manera és un senyor que se va molt bé, que fa grans reflexions, tal, però fa grans recomanacions perquè té el cervell privilegiat gràcies a la cocaïna. Vull dir, és un cocainòman absolut. Vull dir, tal, el pobre Watson, què és? Un ferit de guerra, que té turments i mals físics brutals, no? Vull dir, però d'on està apuntat? Si fes novel·la negra de veritat, això seria explícit, no? I qui ha resolt el que hem anat aconseguint seria igual. Vull dir, no seria igual, però vull dir, l'objectiu seria explicar aquella societat, no? Que això no s'explicarà gaire. Però ara a mi em molesta una mica que els novel·listes no facin aquesta descens social, no prenguin partit, no? I a mi em sembla que té molt més mèrit, per mi, I és un defecte meu, ja ho dic ara, Vull dir, a mi em sembla molt més meritori fer el germinal, de mi trobar totes les discrepàncies polítiques de novel·la, completament d'idees i no sé què, que no fer 15 novel·les de Agatha Christie, que tenen la virtut d'estar molt ben escrites, de divertir-nos, perquè estan molt ben escrites, les coses com són, però no tenen aquest revulsiu que jo demano a la literatura d'alguna manera, no? Vull dir, i hi ha dies que també vull divertir-me, hi ha dies que he anat al cine a veure una pel·lícula de Star Wars, vull dir, sóc el primer que ho fa, i me'n vaig a veure pel·lícules de cinema iranià cada 2 o 3 per menjar-me el cap. Però és que tampoc me'n vaig a llegir novel·les de Paul Auster, per dir-vos una persona malauradament finada recentment, per disfrutar dels seus jocs intel·lectuals d'art. Jo crec que els escriptors han d'anar més enllà, crec que els escriptors han de fer un crit d'alerta de la societat que viuen. Han de ser un element fonamental de la batalla de les idees, però fonamental, és a dir, tenen una responsabilitat social, tenim una responsabilitat social molt gran, que és que els nostres lectors han de sortir d'alguna manera no alliçonats políticament, sinó qüestionant-se què són ells respecte al món. Perquè si tu, és com quan vas al cine, vaig a una pel·lícula, què tal? Ah no, està força bé, passable. Has pagat 8 euros per una cosa passable? No? Ha de ser bo o dolent? Però no pot deixar així, a mitges, no? Els llibres tampoc t'haurien de deixar. Bé, estava bé. No ho sé, per mi és... T'ha de fer reflexionar un llibre. Per bé o per mal, pots estar d'acord o en desacord.
però hi ha d'haver alguna cosa que t'ha de remoure. No, tu no pots quedar-te igual després d'haver llegit un llibre, si no és malament. No? I això des de ben petits, eh? Des de l'adult infantil. L'adult infantil també ha de fer qüestionar coses. No? Per exemple, si llegim una caputxeta vermella, ens hem de qüestionar com és possible que la mare enviés la caputxeta a l'altre costat del bosc, sabent que hi havia un lloc, vaja mare, no? Desnaturalitzada. És a dir, i com sabia que l'avi estava amb l'altre lloc d'un mòbil? No havia trucat, no? És a dir, per exemple, no? Ara estic fent una botat perquè ens entenguem. La Núria, en aquest cas, jo crec que entronca amb aquesta tradició de gent que lluïa ser el llibre, pots estar d'acord o en desacord. Pot agradar-te més o menys, però que remou, remou. Això, les coses són així, els que l'heu llegit ho sabeu, no? Que, home, hi ha un posicionament que t'obliga a repensar-te tu, quina posició tens, on estàs, què fas amb respecte a aquests personatges, què sents respecte a la gent, no? Com empatitzes o no empatitzes amb els personatges, i això és la literatura, si no, si ens quedem igual després de llegir un llibre, tens mal guanyat, no? Vull dir, podem fer altres coses. Bueno, però potser vendríem més si no féssim això. Vendríem més, sí, sí. Però... Que jo no sé fer-ho, eh? O sigui, cuida't, jo t'ho vaig dir. Jo però... ho escric així o no escric, no... Però llavors, Van Gogh només va vendre un quadre en el seu germà. I potser li està més feliç venent amb vots, sí. Però li passarà la història? No, segurament no. Doncs ja està. No, no, ja t'ho vaig dir en el seu moment a Taradell. Jo no sé escriure d'una altra manera que no sigui des de la ràbia. O sigui, algú m'ha de motivar per fer-ho. Perquè si no tinc una història que em motivi, és que no en surt. No, no sé. Jo us posaré un exemple i us deixo, perquè ja fos si fos uns rotllos avui tremendos. No? Però tots coneixeu el cas de Bafi Montalbán, i de Pepe Carballo. Les novel·les de Pepe Carballo van servir per pagar l'hipoteca durant molt temps. A partir de la quarta novel·la, la sèrie Carballo decau molt i al final torna a repuntar molt bé. Però aquelles novel·les van servir perquè Bafi Montalbán pogués escriure Galíndez. Va ser la seva beca. Per poder escriure Galíndez, per poder escriure Eric Yenide, per poder escriure Autobiografia del General Franco, per poder escriure alguns dels llibres més fascinants de l'autor que no són els del Carballo, per mi, però que són novel·les imprescindibles. Galíndez és una de les millors novel·les en llengua castellana del segle XX. I en canvi el Carballo l'ha ocultat. Hauria pogut escriure Vázquez Montalbán, Galíndez, hauria pogut pagar-se la investigació, anar a Nova York, buscar els papers, tal qual, sense els Carballos, no. Hauria pogut pagar-se el seu Maserati i la caseta que d'aquest? No. Va. Però ja està bé, si el comunisme és, perquè per un debat és comunista, si el comunisme és que tots tinguem un Maserati i una caseta que d'aquest, jo sóc comunista. No? Vull dir, perquè volem que tots, en la literatura, puguem tenir això. I està molt bé, però és que a més ningú podrà discutir que aquest senyor va fer entre 5 i 8 molt bones novel·les imprescindibles de la segona meitat del segle XX. Alguna d'elles del Carvall dels Inicials. Sí, per exemple, els primers són molt bons, no? Però és això. En canvi, Donna Leon. Donna Leon ha fet 20 i pico novel·les de Brunetti. Les tres primeres són molt bones. Sí, les tres primeres per mi són molt bones. Haurà fet alguna aportació més enllà d'això a la literatura universal? Haurà fet, li va servir per subvencionar-se un altre llibre compromès, realment intrigant, que no. Però haurà venut molts llibres. Molts. Molts llibres. I haurà pogut anar molts dies a l'òpera. Doncs fantàstic, molt bé, meravellós. No passa res. No? Hi ha maneres i maneres de fer. I ja està, simplement és això, cadascú es posa i juga al futbol com vol. Pot jugar com el Barça, intentar fer-ho bonic, doncs un malament i fracasses, no passa res, com el Madrid, que ha guanyat la Lliga sense que li hagi impitat més que un sol penalti en contra, com l'Atlético de Madrid, sempre defensant. Vull dir, hi ha moltes maneres de jugar al mateix joc, no? Doncs a la literatura passa el mateix, hi ha moltes maneres d'escriure. Per mi, si no s'escriu des del compromís social, es perd una oportunitat de transformar el món. Jo crec que la Núria intenta transformar el món amb els seus llibres,
Almenys, sí. Però amb la ràbia de... Això, que hauríem de trobar el petit món, sí, sí, no, no? A mi m'entra la ràbia que porto a dintre, sí, per certes coses. No, no és una ràbia de sempre, però sí que hi ha coses que toquen... I ara és la qüestió vostra de decidir si ho ha aconseguit o no, eh? És a dir, que llegiu el llibre, i us demanaré un petit favor com a editor, val? Que és que si el llegiu i us agrada, ho expliqueu. Si no us agrada, també expliqueu-ho, val? Però sobretot si us agrada, expliqueu-ho, perquè l'única manera que els petits editors i les autores que no són mediàtics i no són de la tele i tal, puguin fer entendre que aquests llibres també són interessants, doncs és a través de que els lectors ho expliquin. El llibre de Tor es ven sol. El llibre de Ramon Gené es ven sol. El llibre de la Núria es ven gràcies a que tots vosaltres empenyeu i ho expliqueu. Si no, entenem el pensament únic, en aquella cosa de el llibre és de només un grup editorial o dos, com a màxim, no? I els petits ens anirem ofegant i morint-nos a poc a poc. No? Una qüestió. És veritat que els grans editorials suggereixen als escriptors aquests mediàtics el que volen que escriguin ja, i els suggereixen un tema i que escriguin sobre allò. Jo puc dir que m'he guanyat bé la vida escrivint llibres de gent que surt per la tele. Sí? Va. I fins aquí. Va, va. I tant de bo, i tant de bo me'n sortís un cada any. Ja, ja, ja. Vull dir que... Només he publicat la novel·la negra, el doctor. El què? Si només he dit la novel·la negra. No, nosaltres som un editorial generalista on, si teniu una novel·la negra la publiquem, però hem publicat de tot. Ara, per exemple, van publicar un llibre en castellà que diu La novel·la negra, que és la història de la primera ballarina que va actuar al Liceu, per exemple, l'any 20 del seu passat. Hem publicat dos llibres de contes, un de la Raquel Gámez, i bueno, la novel·la del Cusó sí que és negra, no? Sí, però la Raquel Gámez són generalistes, no? També, vull dir que fem una mica de tot. I tenim un cert gust per publicar llibres de relats de dones. És una petita especialització, i no vol dir que sempre en fem això, però cada any intentem fer-ne algun. No organitza premis, seria editorial? No, normalment les editorials no organitzen els premis. Els premis els organitzen les entitats, els ajuntaments, els oficis, i les editorials els publiquen. El Planeta. Bueno, Planeta és un cas a part, perquè allò no és un premi, allò és un xec. Sí. No? És un xec que es dona a un senyor i a les altres li fan creure que algun dia podran guanyar-los. No? Sí, no, no, funciona així, funciona de següent manera. Planeta funciona de següent manera. Imaginem que vostè és una autora de la casa, que funciona, que més o menys és mediàtica, i jo decideixo rellençar la seva carrera, especialment si vostè és una dona menor de 40 anys. I llavors, o un autor ja molt conservat, eh? I llavors li dic, vostè guanyarà el Planeta, guanyarà 600.000 euros, dels quals Hisenda se'n quedarà el 48%, per tant vostè guanyarà 302.000, això perquè siguem en xifres clares, però se'n presentarà 450. D'aquests 450, en el Planeta, segurament hi haurà aquells 10 finalistes. Aquells 10 finalistes serviran perquè el Planeta trobi 10 bons llibres, que els faran el contracte, els publicaran, etc. I potser descobriran el guanyador d'aquí 5 anys del futur Planeta, perquè potser publicarà aquell llibre, si funciona li publicaran un segon, si funciona li publicaran un tercer, i després ja llançaran a aquella persona que va entrar. Perquè si no funciona el llibre no passarà res, perquè vostè haurà pagat la festa. Perquè amb els exemplars que liquidarà, o que vendrà, de l'avançament de drets d'autor, hi ha uns entre 60 i 70 mil exemplars que mai li liquidaran, que serveixen per pagar el sopar. No? Vull dir, és un gran negoci, és una publicitat brutal. Cada pàgina de publicitat que surt en un diari anunciant el Premi Planeta costaria, a nivell de... Ara, clar, les tarifes de publicitat han baixat, però en els seus bons moments, costaria al voltant d'uns 3.000 euros si vostè hagués de posar un anunci de publicitat en aquell diari, no? Una pàgina de publicitat de la Vanguardia val 5.000. I en canvi surt gratis perquè és la notícia, no? I llavors és la notícia cultural. Potser és la pàgina 1 de Cultura. Potser surt el dia de concessió del premi l'entrevista amb el guanyador, etc. Són tres pàgines gratuïtes. És una de les millors inversions que s'ha fet mai al Premi Planeta. És una operació comercial meravellosa. Jo estic molt content perquè jo no llegeixo per Planeta, però he llegit durant molts anys per editorials del grup semblant. I el millor que em pot passar és ser lector d'un premi.
venen, te paguen 1.200, 1.300, 1.500 euros, passes 5 novel·les a la final, que són les que llegeix el jurat, i el jurat llegeix les novel·les, i a tu t'han garantit un mes de feina, que no has de preocupar-te. Ella m'hi va ajudar. Jo he fet moltes coses en aquesta vida. No, hem d'estar una mica tant, sí, sí. I això. Molt bé. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies. I fins a la propera, i gràcies, Núria, i enhorabona. Gràcies a tu. Thank you.